Bé, bon dia, novament un partit més de l'infantil del Club Esportiu Navàs. Avui en desplaçament aquí al camp municipal Josep Herms, doncs és d'Avinyó. Bé, avui l'Avinyó diem que va líder, amb el Navàs doncs va, no co-líder però de la cua. Diguéssim, va quart últim i els de l'Avinyó primers. Però sempre s'han de disputar els partits, sempre hi pot haver alguna sorpresa. Bé, posició del centre del camp, pilota per l'Avinyó, l'àrbit a punt d'inici del partit. Serà en aquests moments, quan són les 12 del migdia, falten un parell de minuts. Pilota de l'Avinyó, la defensa. Recordem doncs, la proporció física dels jugadors de l'Avinyó i dels jugadors del Navàs. I de seguida veureu la diferència. Semblen d'una categoria molt més superior. Talla Adel Martí, el Plarnau davant de porteria, l'Oriol, se li en va el control. Són d'aquelles oportunitats que estem perdent des del primer inici del partit. Molt bé, tallat, el Christopher, Martí. Pilota que recupera l'Avinyó, la defensa. Davant del Moja, que la toca, però corre la pilota per la banda i talla l'Edic. Bé, Edic! Vinga, defensa del Navàs, atacant l'Avinyó. Penja l'empat al segon pal, no hi ha ningú. Xuta, surt, i la pilota surt arran de pal per fora. L'estirada de l'Arnau, res no podia fer contra el xut de l'Avinyó. Treu de porteria, fins a mig camp, per l'Arnau. Christopher, Francesc, li ha rebut la pilota a la cintura. Pilota internada, s'escapa directament a fora. Anem a fer el servei de porteria, fins a mig camp al Francesc. Aquest control dels Albinyó estan a sobre. Pilota del Navàs per l'Arnau, Martí per l'esquerra, buscant l'Oriol en punta. Novament pel Martí, Christopher. Vinga, el Francesc al mig camp, però no passa. S'emporta la pilota a l'Avinyó, pilota internada, surt l'Arnau i pilota fora. Arran de pal, pilota. Segona oportunitat de l'Avinyó. Pilota per la banda dreta, per l'Ernest, l'Oriol. Hem de tornar a mirar per YouTube, això? Sí. Vinga, pilota que arriba a la porteria de l'Avinyó per primera vegada. Vinga, l'Oriol pot tallar la pilota. Són de les seves jugades aquestes, quan pressiona. Sí, com s'ho fa, sempre acaba tocant la pilota. Christopher davant, ha d'estar lliure de marcatge de l'Avinyó mig del camp, pilota llarga, cames, avantatge per l'Avinyó, surt l'Arnau, i l'Arnau amb l'estirada fa provocar doncs, que la pilota surti de porteria. Tercera aproximació amb 3 minuts. Va, som-hi! Oja! Christopher, Martí, Francesc al mig, si pot passar. Christopher, Francesc, al mig, toca la pilota a l'Avinyó, l'Oriol que la toca la pilota, se l'endú la defensa, retrocedint la pilota al porter. Allarga, ben més posicionats al mig del camp l'Avinyó, 2 contra 1, surt l'Arnau, toca la pilota amb els genolls, molt bé la sortida, penja la pilota i novament a fora. Quart minut, quarta oportunitat. Eric, pilota quasi mig camp, però l'equip de Navàs ja es queda més endarrerit, banda pel Navàs ara. Recupera de seguida la pilota a l'Avinyó, centra el segon pal, que no hi ha ningú, Moja, traiem fort la pilota d'aquí, xuten i alta, per surt el travesser. Minut 4, 2 oportunitats. El servei de porteria pel l'Oriol, que la toca per l'Arnau. Darrerint la pilota al porter, l'Arnau pressiona, però dona la pilota al porter amb la defensa, jugant amb el son ample. Talla Moja, se li escapa la pilota. Va Martí!
Si ha d'arribar, toca Roger, pilota a l'Arnau, amb les mans, que la recull. Una aproximació més a l'Avinyó. Pilota llarga, talla molt pit l'Avinyó des del centre del camp, talla la pilota a l'Odiols, i són les seves pilotes aquestes. Ara se l'ha allargat massa. Tenim coses bones, però els passes hem de millorar-los molt encara. Ataca l'Avinyó per l'extrem, centra i talla l'Edi, que sota pals. Endarrerint la pilota i pilota fora, pilota fora, pilota fora. 6 minuts, 7 oportunitats. Estem comptant les oportunitats de l'Avinyó. Ja podríem anar amb uns quants al cabàs, però de moment la sorra ens acompanya i no perdonaran gaire més. Roger, que surt amb la pilota, Pol Francesc, aviam què fem, com creem la jugada. Pilota endavant, però ni l'Oriol ni l'Arnau poden arribar i atrapa primer l'Avinyó. Pilota que juga el porter, ningú pressiona. Vinga, hem d'entrar amb força i alhora. Bé, ha de Martí, però no ho podem descuidar la pilota, és que estem de mala sort. Sigue, sigue! Bé, ja dic, tallant, banda. Banda, els deixem 2 metres, que puguin respirar en lloc d'estar a sobre. Canvien davant de la pilota. Talla l'Ernest. La pilota surt fora de banda per l'Avinyó. Crido Carmelo donant ànims. Roger intenta despejar, però la pilota encara la toca el jugador de l'Avinyó, servei de porteria. Pilota llarga, directament a la banqueta. Servei de banda per l'Avinyó. Endarrereix la pilota a l'Avinyó cap al porter. Distribueix pel central, puja pel mig. No hi ha ningú que hi entri, ha anat fins a mig camp. Juga per la banda esquerra, talla l'Ernest i se li escapa la pilota, banda per l'Avinyó. Pilota darrere novament pel porter, però gens en perill, senzillament, que la pilota li arriba als peus. Llarga per l'Avinyó, Cames, avantatge plèdic, a l'Arnau, banda per la banda, Christopher, cau a terra, l'àrbitre no pita, banda pel Navàs. No ens movem, estem estàtics a les fores de banda. Francesc la pot, però li toca el jugador de l'Avinyó. Francelló, pilota endarrerida o allargada, mans de nou. Pilota al mig del centre del camp. Francesc la recull, però li toca l'Avinyó. Pilota que defensa. Va, la pilota d'Arnau. Pilota que els l'Avinyó troben espai. És el Navàs en línia allargada i banda per l'Avinyó. Talla, vinga. Oriol s'escapa. Però queda fluix el passe, queda fluix. Portem mitja temporada, que avui és el primer partit de la segona volta, demanant que les passades siguin més fortes, més intenses. Ara un centre de l'Avinyó que passa la pilota de banda del camp. Aguanten, xuten, toca l'Èric, xuta, Arnau, fora de joc. Fora de joc de l'Avinyó. Minut 10 del primer part, el primer gol anul·lat de l'Avinyó. Bé, hem aguantat 10 minuts amb el marcador 0. Bueno, continua 0 encara, Però ara ja han ensenyat les dents. També pot haver una sorpresa que no va ser costa impedell, com ara. Oriol, Arnau, però avantatge pel porter que treu. Ha tingut de sortir fora de porteria. Primera o segona ocasió de Navàs. Per una dotzena de l'Avinyó.
Fa de banda ràpid, Pont de Bas, Christopher, Francesc. Endarrereix pel Roger, endarrereix pel Eric. Ara toca la pilota el primer cop, Pont de Bas. Francesc, Roger. Ai, aquests passes sempre ho estem dient. Ha de Moja córrer, Cames, ve Moja pel mig. Surt l'Arnau, ha d'atrapar, però se li costa abans al jugador de l'Avinyó. Amb molta velocitat i avantatge, doncs pilota pel Navàs. Servei de porteria. Sigui Francesc amb la pilota, pressiona, rebota la pilota pel Oriol, Christopher. Sapem entrar dins l'àrea. Talla el Martí, bon esquerrà. I pilota que bota, dos del Navàs, avantatge. Treu la pilota a l'Eric pel Moja. Obre't, Martí, obre't, obre't, obre't! Va, Francesc, va, toc! Vinga, primer toc que juga aviat del Navàs. Ai, Christopher! És que ens toca la pilota a l'últim segon. Pilota en contraatac de l'Avinyó. Una mica excessiu, se li escapa la pilota i banda pel Navàs. Treu fa davant de Navàs, pilota pel Roger, se li escapa, recupera l'Avinyó, la xafa, la para, obre una mica a l'esquerra, davant de la frontal, l'interna, i ja dic, banda per l'Avinyó. Talla el Jordi, amb el cap, torna a recuperar l'Avinyó, teva meva, recupera el Navàs pel Francesc, per l'Oriol, que va en Cames, se li escapa la pilota i banda pel Navàs, diu l'àrbit. Aquesta decisió no podem donar si és bona o no, però veiem que sí. Jordi, pilota alta, salta el Francesc, cau, no pita res. Toca el Jordi, per l'Arnau. Vinga, aquesta última passada de la mort que diem sempre. Vinga, davant de porteria, Oriol. Busca el penal. Ara xuta. Ara xuta i alta per sobre la porteria. Tercera aproximació de Navàs, minut 14. Minut 14 per xutar davant de la porteria de l'Avinyó. Treuen de porteria. Talla el Martí, Francesc, Roger, Oriol. Aviam com fem la passada davant del Francesc. Xuta i... Bona. Ara el xut sí que ha anat sota els 3 pals. Què passa? Que el porter l'ha aturat. Banda per l'Avinyó, l'Ernest el fa de banda. Hi ha una falta a favor del Navàs des de mig camp. Planta la pilota a l'Eric. Tots els jugadors a la frontal. Aviam, aquí el podem aprofitar. Pot ser bo, pot ser bo. Xuta, penja la pilota a la frontal, la toca l'Avinyó. Encara està pilota viva i banda, vull dir. Pilota viva. Pilota a la frontal de l'àrea pel Christopher. Però de seguida la defensa ordenada de l'Avinyó treu la pilota dels peus del Navàs. Obre la pilota per la banda, Francesc que corre, Martí talla, molt bé. Vinga, Arnau, ha de pensar el peu, no de costat. Va, Martí, talla el Roger, Francesc... Ep! Àrbit! Segueix l'avantatge, doncs ja ha pitat al final. Bé, pica la falta l'Eric, penjant pilota, buscant al mig. L'alçada superior física de l'Avinyó, agafa la pilota. Bé, pel Jordi, tocant la pilota. Però l'Avinyó no la deixa sortir de banda, corre. Va el Moja davant. Va l'Eric. I aquí l'Eric és més difícil de passar. I banda per l'Avinyó, minut 17. Pilota peus del Roger. Jordi que treu. Torna a tocar la pilota de l'Avinyó i banda. I fem com l'any passat. Bé, recordem doncs el partit de l'any passat aquí amb els alevins, que ens hi jugàvem la categoria o pujar a la primer lloc de la classificació i vam empatar. Bé, però això ja aigües passades, aquest any estem en categoria infantil. Ara el Roger treu la pilota buscant endavant l'Arnau, buscant l'Arnau,
Avantatge. Va, que li pren. S'ha d'anar darrere del jugador i s'ha de pressionar i no deixar la pilota que a peus de l'Avinyó. Som un menys a defensar. Continua la mateixa jugada, se centra, pilota a l'interior de l'àrea, treu l'Ernest, Francesc, si la toca, la passa per l'Oriol, l'Oriol que té el defensa que en fa dos com ell, i van de Pol Navàs. Canvis Pol Navàs, surt el Rebella, Pol. Van de Pol Navàs. Pilota que l'Oriol se la pot endur, la llarga, però avantatge pel porter. Són aquelles passades que no definim on va la pilota, sinó que llancem la pilota. Bé l'Arnau ara, bé Arnau. Vinga, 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 s'hi ha de ser sobre. Moja, que no passi! Gràcies. El colze! Des d'aquí, que hi ha hagut una... i l'àrbit deixa jugar massa. Jugada continua per la banda. Continua el pilota francès. Oriol amb la pilota, un contra un, però el control i passa. Ha guanyat l'avantatge física per l'Avinyó. Treu el Rebella. Teva meva, avantatge per l'Avinyó. Banda per l'Avinyó. Banda de l'Avinyó. Embarrossada. Treu el Roger, té el Christopher per la banda. Christopher Roger, per l'Oriol, que no. Doncs entenem a les puntes com treballem. Avantatge pel porter, que la recull a dins l'àrea. I amb les mans passen curt. L'Oriol que pressiona bé. Passa allà. Ja fora de joc del número 10. L'àrbit no ho ha vist. També era una miqueta difícil de la seva posició. Nosaltres tenim en línia. Treu davant de l'Avinyó. Pilota penjada. Eric amb el cap. Pilota... Ei! Primer hi ha la pressió contra el jugador i després hi ha una càrrega de l'Avinyó contra la Rebella. I l'àrbit senyala la banda. No es vol mullar gaire, pitant. Hi ha de banda, mal picat. 3/4 de davant, del camp. Pilota l'Ernest, control fora. No passa bé. Sempre se la treu de sobre i la tira. Francesc pel mig del camp. Va, una passada bona. Passa-la, però va fluix. Aquestes passades fluixes. Pilota llarga, Moja des de darrere. El francès un altre cop al mig del camp. Moja. Arnau. 25 minuts que li ve, ja. És que no hem d'aguantar, hem d'anar per m'aixecar, Pilota de Rebella. Banda amb bé Rebella aquest cop. S'ha de m'aixecar al final. Recupera la pilota a l'Avinyó, torna a entrar a Rebella, rebota la pilota per l'Avinyó, passa la pilota per sota les cames, l'Eric se'l salta, xuten i minut 24, que el Navàs aguantem 0-0. Treu l'Eric, servei de porteria, buscant el Martí a la banda. Moja, Martí, Eric, Moja... Va, Martí, anem-hi. Pilota que recupera l'Avinyó, talla el Martí, mig talla. Ara sí, l'Eric traient pilota endavant i fora. Banda. Va, Martí, a sobre. Va, Roger. Ei, i alguna cosa més. L'àrbit l'ha avisat. Vas ben disgustat, jo. Es treu la falta. El que tenia de tocar ja ha tocat. Busquem al mig, l'Arnau la para amb el pit, la baixa. Empalma. Dins l'àrea, la vol centrar quan es pugui haver xutat. Martí que no l'enganxa el xut. Va, darrere tot. La pilota a l'Avinyó.
talla el Francesc, Roger que la pot agafar, passa l'Eric, Christopher, Francesc, Això no sé si ho ha fet ai, especialment, però si ho ha fet especialment. Sí, això. Francesc novament al mig, Puyol, ai, aquests passes, la pilota, l'àrbit no pita, segon pal que hi ha un de l'Avinyó, talla l'Eric el primer, i torna a atacar l'Avinyó, amb els primers minuts de joc, estava centrat, al mig, intenta xutar, entra dins l'àrea, s'ho fan tot, teva meva, de moment la pilota queda solta a la frontal, treu millor Francesc, li tornen a agafar la pilota, centre xut, a les mans de l'Arnau. I minut 27. Va, què passa? Va, ja s'ha d'anar, no podem deixar que... No, s'aguanten, no? Aquests davanters. Vinga, Moja, Pol Martí per l'esquerra, va sol, pot jugar... Bé! Hòstia, Sí passa, però no ens passen, les pilotes no ens passen aquest any. Ara l'Eric despeja... Que no surt. Arnau, estigues a sobre! No va la badar, Banda de l'Avinyó, peus a dins del camp, xuta amb fluix, queda peus a la pilota de l'Eric, xuta fluix, Christopher, queda pilota pels peus de l'Avinyó, al mig, Rebella... Va, Oriol, Esteve, ja està, va amunt, Oriol. Ja assenyala una falta. Ja. Però per què ha de sacar ell? Si era més... Bona. Roger, dins l'àrea, però avantatge per l'Avinyó, que la deixarà. Moja, vinga Moja, no et giris. Francesc al mig del camp, cau a terra, àrbit! Que és la segona. Falta sobre el Francesc, que és novament el mateix jugador. I l'àrbit el primer cop l'ha avisat i el segon cop ha tingut por d'ensenyar targeta. Roger, baixa a defensar, Rebella. Ja, la segona part serà un festival. Pilota que despeja l'Avinyó, Eric, Moja i Eric tancant files, pilota a la banda, que no deixen sortir fora, sinó que aguanten, obren pel mig, baixa el Christopher, recollir la pilota, molt bé Christopher, molt bé, vinga marxa, llàstima, ja ha rebotat la pilota, bé Christopher, molt bé Christopher, com la lluita, ostres, llàstima, ostres, va, patada, i sí senyors, falta, ja està. Treu la falta, segon pal, venint de darrere, sol de marcatge, davant de l'Arnau, que la para i ja dic que treu de sota els pals. Vinga, pressionem. Bé. Vinga, sortim, Roger, va. Va, Roger, 4 contra 4. Passa l'Oriol, li surt el porter. Ei! Vermella! Aquí demanem targeta. Ai. És vermella, tio. És vermella, això. Assistència i targeta groga. Targeta groga pel porter de l'Avinyó, que l'àrbit li ha tremolat la mà o el color. Bé, es pot recuperar bé l'Oriol. L'Arnau davant de la pilota, arran de terra i porter que l'atrapa. Xut perillós, envadinat, i amb el porter ben col·locat. Envadinat. Bé, comentaris doncs, que creiem que podia ser targeta vermella, però a criteri de l'àrbit l'ha ensenyat groga. Si és un vermell no haguéssim pas pogut dir res. Pilota que ve al mig del camp, pilota llarga de l'Avinyó, talla l'Eric amb el cap, banda Arnau, no surt, Eric que gira i prefereix tirar la pilota a la banda, però recupera sí l'Avinyó, xuten, molt bé Arnau, bona parada, i pilota endarrerida, xuten, pilota que toca el Moja i a recollir la pilota l'Arnau. Treu l'Arnau, molt bé, fins a mig camp, però no hi ha ningú. Hi ha el Christopher, que no hi ha anat, a buscar el bot. Moja, buscant l'Arnau. Fort, Moja, fort el xut! Roger, Francesc, Roger.
Oita aquí el el Martí, Martí. molt bé. Va, puja-la. Bona, pel Va, Oriol, interna, torni. L'Oriol, Llàstima, que l'Oriol són d'aquelles potes que toca aquestes. Li ha faltat molt poc, molt poc, Molt bé, Martí. per fer la gran jugada i donar una sorpresa si convé. 0-0 marcador, minut 34. Pilota de mans de l'Arnau. Vinga, està aguantant molt bé el Navàs. Pilota mig del camp, Francesc. Pilota a la banda. Banda Plavinyó. Enric, tindries dos d'esperitos, tio. Pilota que passa per sobre. Aquests Reveia que no arriba. Surt l'Arnau. I deien massa. Pita final, home, faltava un minut. I deien massa que doncs, l'Avinyó ha aconseguit el primer gol. I ara a l'inici del centre del camp, capita la mitja part, doncs camí cap a Estuadis. Doncs ha sigut una llàstima aquests últims 10 segons. L'Avinyó fes el primer gol. Bueno, què Rafa, anem a posar per gent o què? Bé, comencem la segona part, en aquest moment, doncs. Pilota pel Christopher. Ei, que ens la descuidem. Pilota per l'Avinyó, obrint a la banda dreta. Ha entrat el Ramon, aquesta segona part. Arnau, falta a favor del Navàs. La falta el Moja. El Ramon, Francesc. Ja què podem fer? Roger, Arnau, Oriol. Interna per l'Ernest, no pita. Segueix, Ernest, segueix! Amb sang. Centra bé. Oriol! I quasi arran de pal. Corna. No entenem si de corna i ha donat servei de porteria. Pilota per l'Avinyó, centre del camp. Arnau que pressiona. Pilota que ataca l'Arnau, Jordi que talla. Ell que recull, li prenen, Moja despeja. Mig camp. Oriol, va, pressiona. Arriba l'Oriol aquí. Pilota al mig, ocasió que aixequem la mà, Marcel que se la mira i a la primera ocasió de la segona part entra 2-0. Segon que entra a favor de l'Avinyó. 1.500 euros, aproximadament. Endavant, endarrere, no hi crec, amb aquesta jugada té el pot endarrere, Oriol endavant, passa l'Arnau, s'encada davant de porteria, gol, 2-1. Bé, deia jo que no volia anar mai endarrere centrant. 2-1 al marcador. Bé, reacció ràpida del Navàs, fem pujar doncs aquesta contra del marcador. Pilota per l'Avinyó des de la defensa. Arnau que pressiona. Toca la pilota al Roger i banda. Roger toca la pilota. Mig camp a l'Avinyó. Endarrereixen pel central. Bé, Cesc, bé! Falta! Que no! Àrbit, bé, molt bé. Estan demanant targetes ja. Ha sigut una obstrucció molt clara. Treu el falta l'Eric, penjant la pilota. Christopher, però avantatge per l'Avinyó. Ramon, bona! Bé, passant el xut, arran de porteria. Treu la servei de porteria, pilota pel Francesc, a mig camp, avançant. Talla l'Avinyó, pilota al Roger. Rebota la pilota. I ara fort de Navàs. Rebella, treu de banda. Mira el Christopher. Aviam. No és molt gran, ja per jugar aquesta categoria. Roig, aguanta el Roig. Després aquest el nou, Molt bé, Ramon. Talla el Ramon, Roger, Moja. Traiem pilotes, avançant endavant. Arnau falta. Falta innocent de l'Arnau, però falta.
Treu la falta, buscant, Rebella, treu amb el cap. Roger, mig camp, l'aguanta, gira. Passa l'Eric endarrerint, avançant pilota endavant. Costa, vinguet control. Fan dos com ell, com hem dit. Però la pot tocar, Francesc, Pol, llàstima. Toca la pilota a la mà, no pita. Roger obrint per la banda l'Ernest, que no la pot atrapar. Marcol! Eric, i pilota a banda. Treu darrere davant. Eric, Jordi, i pilota a la banda. Arnau, ràpid, que Déu-sei! Jordi, que no giri, aquest xicot. Pilota, que surt, que no surt, surt. N'ha sortit tot, eh? Domènec, és que m'estàs fent posar nerviós aquí, He tornat a guanyar jo aquest partit. Aiga. No, volia pitar mans a l'àrbit, però Francesc no ha tocat la pilota ni amb el pit ni amb les mans. Què fa? Va, que no la pot agafar. Marcel, Eric, treu la pilota amb el peu. Cau un jugador, Roger. Juga per la dreta, perill, trai la Rebella. Estan sols, busquen el gol. 3-1. Estan sols a la defensa, ens falta contundència. Carmelo que s'enfada, però tercer gol que puja. Tercer gol que puja al marcador, 3-1. Pilota endarrere, ja no diré res. Rebella. Arnau, a sobre! I passe que perdem. Qui l'ajuda? Eric. Li sobren quilos. Ramon, pel mig, Jordi, Roger. Pilota que va molt rodada. Ramon, bon passe per l'Oriol. Llàstima. Terra, Arnau. Molt bé, va, segueix! Roger. Domènec, és el fill del Serra, aquest d'aquí, aquest central. Molt bé, Cesc. Llàstima, no va agafar la pilota dins de terra. Ei! Mal picat, molt mal senyalat de banda. Tot aquest central d'ells. Tu que ha vingut amb cotxe i tot, conduint ell. Vols dir que no? Aquest central vols dir que no? Roger. M'acaba de dir... Hi hauria d'haver-hi una d'allò... Busca la passa llarg, però no hi ha ningú de... D'on vas? Sinó a la defensa de l'Avinyó. Diu a veure si ha vingut amb el seu cotxe. Pilota viva, per l'Oriol, en cada porteria. Christopher que gira, pel francès i ha d'assenyalar una falta. Es treu la falta, Eric. Buscant el porter, buscant, i el rebot, que no ha anat pels peus cap jugador. Bé, Ernest, llàstima. Ha anat pels peus que no l'agafi dins l'àrea. Jordi Rebella, intentant penjar la pilota. Francesc, bona posició. Christopher, gol! Sí. Demana mans al jugador de l'Avinyó, però 3-2 al marcador. Un gran partit avui. No ens ho pensàvem pas. D'aquest bon partit d'on vas? I targeta per protestar. Fer uns comentaris. Que hi ha molt bon ratll entre les dues aficions, que estem tots aquí barrejats, és a dir, si poguéssim veure, un de cada, aquí a la barrera, o aquí a la valla, un de Navàs i un de l'Avinyó. Pressionant aquí. Ernest, no marxis. Pilota per l'Avinyó, la xafa, ei! Sigue, molt bé, Francesc, llàstima. Pilota Ernest, bona, ben tocada per l'Oriol, encara podem empatar. Som dos al Navàs que hem xugat. Pilota llarga per l'Avinyó, corre, no vola l'Eric. Aquell és el fill de Lluís, el bar, corre per l'altre, encara corre més, I toca la pilota a banda pel Navàs. Sí. Això per del número 2, Falta o banda a favor de Navàs. D'on banda... Pilota que recull l'Avinyó, centre central. L'obre per la banda dreta. El Moja.
Navàs i farem la comparsa de Navàs. Exacte, gira-t'hi! Pots entrar des del fons, tot endarrerida, la Rebella xuta per sobre del travesser. Servei de porteria, buscant l'Arnau en punta. Se li escapa. Banda. Banda novament pel Lavinyó. Obre't, Arnau, obre't! Va Arnau, va Oriol, arriba. Ernest a sobre, Ernest, hem de marcar. Centra fins a la banda i Roger, valent, corna. Treuen el corna, primer segon pal, passa la pilota, toca el Marcel i fora de joc! Fora de joc! Demanem fora de joc, però don gol. 4-2. Ja ve que tindré d'entrar! Bé, 4-2 que puja el marcador. Tornem a centrar. Christopher, Roger, pilota endarrerida, que no m'agrada mai. Christopher, Jordi Rebella, Francesc, Ernest, Oriol, Francesc, agafa el pot a l'Oriol, llàstima que li ha tocat, pot anar a corna la pilota i corna. 4-2 i encara primer dir que aquest últim gol podria haver sigut fora de joc. Pilota en curt, el corna, Oriol, el Francesc que centrarà, li toquen i novament corna. Va, Moja, entra! Pilota al primer pal, que queda morta, mans! Pilota queda morta dins la... Rebota la pilota. Vinga, Pere, va, som-hi, Pere! Moja, talla, banda, per l'Avinyó. Els peus a terra, Arnau. Va, Jordi! Centra, pilota dins l'àrea, cau el jugador, corre la pilota, treu la pilota al Moja. Des de la frontal, xuta Marcel, aturant en 2 cops. Busca el xut llarg, però no és gaire llarg avui. Recupera la pilota a l'Avinyó de seguida, juga a zona ampla del mig, busca la banda, Ramon que hi va, pilota a terra, a la frontal de l'àrea i falta a favor de Navàs. Li ha dit que no podia... Va, que és bona, que ve de cap del jugador, surt del porter, Llavors li ha dit que... fins al mig del camp, Vinga! pilota a la banda, Un altre nano que s'hi ha apuntat i... Sí, clar. Tu dius una última hora i dius, hòstia... i recull la pilota molt bé el Roger, traient la pilota dels peus, no podien trobar. el Moja, Que portessin 2. No sé si Moja Ramon, Christopher, vinga, 4 passades ben fetes. Si no, hauran d'anar... Vinga, aviam si en fem... Massa emborratxada de pilota. Senyala falta, però massa emborratxada de pilota, Christopher. Bé, es treu la falta. Jugadors de Navàs a la frontal. Penja la pilota. Ai, quina mala sort. Va, Francesc recull. Per Roger, la pot centrar, Oriol. Va, Oriol de cara. Roger des de darrere empalma, llàstima. Venia bé empalmada, però... Podria sortir de dues maneres, fluix o fort, i li ha anat fluix. Hi ha de canvis a les files del Navàs. Blat i Jordi. Continua el joc. Pilota fins al mig del camp, toca el Moja, el Ramon. Està lluitant, se l'emporta l'Avinyó, banda. Rep la pilota tot sol, el jugador de l'Avinyó. I a de banda pel Navàs. Ràpid el Roger pel Christopher, però s'anticipa l'Avinyó. Eric amb el cap. Rebella. Buscant el fora de banda. Pilota a la frontal, a la línia de corna. I l'àrbit senyala corna. Es treu el corna.
rematant tot sol, i Marcel, gran estirada, traient la pilota de sota la ratlla. Novament banda, jugant per la línia de fons. Centre, segon pal, no hi ha ningú, Ramon que pot treure, però li prenen la cartera, ens hem encantat aquí. Va, Ramon, aquesta cintura! Va, Roig! Pilota a la frontal, xuten Marcel, i pilota que passa ran de pal. Eric buscant el Francesc. Jordi, treu la pilota. Christopher, molt bé. Roger buscant fondo. L'avantatge pel porter, Blat que hi va. Bé, Blat, bé, ben corregut. Arriba, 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 arriba! Pilota al mig del camp. Per Roger, que se la pot endur des de terra. L'àrbit d'on hi ha l'avantatge. Surt l'Avinyó, amb pilota controlada. Toca els peus de Rebella. Vai, car. Vinga, sobre, sobre. Atuden dos cops. Busca la banda. I ha d'assenyalar la falta. Jordi. Treu l'Èdic buscant en punta. Recull l'Èdic, el Blat. Molt bé per l'Arnau, va Arnau, lluita-la, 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 segueix. Ens quedem parats i no seguim. Vigilem una mica, la tirem. Vinga, Jordi bé, llàstima. El rebot afavoreix. Rebella que surt rebotat. Continua l'Avinyó atacant per l'esquerra, centra, en potència. Va al segon pal. Surt el Ramon. Pilota que va amb el Moja. S'està lluitant el corner. La zona ampla novament, la pilota. Talla el Roger i banda. Pilota dins l'àrea. Centren Marcel. I aquesta pilota que surti d'aquí. Pilota novament dins l'àrea del Navàs. Xuta. Toca Jordi. Toca. Treu-la, Èdic. I vinga, va, pedir. Ai, Christopher, que no ha pogut controlar aquesta pilota que marxàvem. Que podia ser una ocasió claríssima. Però no hem pogut controlar. Xuta en alt i vaia xut. Vaia estirada del Marcel, però la pilota ha anat a fora. Pilota als peus de Jordi. Però ens hem de treure la pilota ràpid. Pilota llarga. Va, Blat! Ataca, Blat! Torna a entrar el Martí i l'Oriol. Treu el fa davant de l'Icar. Port Ramon. Ai, fora de banda. No els deixem treure tan bé. Va, Blat, a terra. Pilota de Rebella que ha de tallar. Bé, molt bé. Nou que la recull, se'n va. Ramon, no els deixis jugar. Pilota a la frontal i fa de joc. Va Martí. Pilota que cau. Al mig de Rebella. Cames, se'n van per Cames. Davant de porteria, Romoja, que li treu. Va, Jordi, traiem la pilota bé, ostres. No es poden fer aquests mistos. Rebella, que no ha tocat el jugador de Miracle. Pilota que queda morta dins l'àrea. Ha de va a la frontal, poden xutar. Busquen el xut. Marcel, que l'atura, se l'agafa i se la queda. Bona aturada del Marcel. Va, pilotes llargues aquí, home. Pilota mig del camp. Banda pel Navàs. Anem parlant, que vagi bé. Moja que treu. Roger. I pilota centrada a la frontal. Va Rebella. Xuta fluix a les mans del Marcel. Ramon. Gràcies.
Jo reveia que no agafa la pilota, xuten i pilota creuada, corna, Martí a corna. El número 17 està sol des de darrere, pilota que passa i anem lents a despejar la pilota. Va, Jordi, ara sí, ahir li ha canviat de peu, pilota a banda. I ara falta a favor de Navàs. Eric buscant, treu el defensa. Moja que li toca la pilota al cul. Avui hi ha un desgast important físic dels jugadors. I a la tarda encara els ha de quedar força per anar a la robar. Hi ha un canvi a files de l'Avinyó. Canvis també a les files de Navàs, seu el francès. Va a l'Avinyó. Vinga, traiem pilota. Xuta Marcel. Banda novament, aturada. Ai, Marcel, ara la pilota s'ha menjat, gol de l'Avinyó, 5-2. Un més que puja, ara el Marcel sí que no ha pogut fer res perquè ha sigut centrada, no sé, hagués tret els punys i hagués fet alguna cosa. Em va entrar el marcador. Vinga, ens anem endavant, novament endarrere, i ens tallen la pilota. Si ho dic, que no aquesta jugada té endarrere. Martí, buscant en punta molt bé, va Oriol, va, Cames, que per rebotar la pilota. Mala sortida del porter, Vigau Blat, lluitant, la xafa, rebir-ho fora. Pilanda, l'Eric, jugada per la banda de l'Avinyó, que també ha tardat el de l'Avinyó ara. I ara el Jordi que treu fluix la pilota. Eric. Juga davant d'Avinyó, centrar, a matar a porteria. Eric, Roger, Pantana, jugador. Llàstima, fora de joc. Sí, fora de joc claríssim, res a dir. Pilota a l'interior, toca. Pilota de Ramon al mig. Ernest. Gràcies, ho diem 50 vegades cada partit. Passa davant de Maria, s'enxuta i... 6-2, doncs Navàs a la segona part. Es pot... Ara... Estem... I en arratge Navàs. I el partit resulta 6-2. Doncs no hi ha res més que explicar. Senzillament que Navàs ha fet un desgast físic molt notable. O excel·lent, ha fet un milers bòlits. El sens positiva. Així hem comentat aquesta posició, doncs l'Avinyó continua líder. Des de els telet del canal fins allà.